Doncs bé, si a la primera part del Talaia d'avui ens acompanyava el senyor Jaume Macià, en aquest segon tram del programa hem volgut convidar quatre representants de l'última fornada de l'ESCAC. Segur que ells veuen les coses des d'un prisma força especial i voldríem conèixer quines són les seves il·lusions, els seus anhels i les principals dificultats amb les que topen. Per parlar de tot plegat, ens acompanya en primer lloc el senyor Carlos Alonso. Benvingut. Gràcies. La Marta Díaz de López Díaz. Perdó, benvinguda. Hola, gràcies. El Marc Martínez, benvingut. I finalment el Marc Pujolà, benvingut també. Bona dos Marcs avui, eh? Tots ells han triat dins dels estudis, de la gamma d'estudis de l'ESCAC, l'especialització de direcció. Després ens explicaran per què van fer aquesta tria. Quan vareu dir a casa vostra, escolteu, jo vull estudiar cinema i audiovisual, com van reaccionar? Perquè no és gaire habitual. No és habitual i, de hecho, en España estudiar cine es como una cosa, ¿verdad?, que ni siquiera te lo proponen en bachillerato, ¿no? Es como una cosa un poco rara. En mi casa la que peor reaccionó fue mi abuela, de hecho, ¿no? Mi abuela ya veía a su hijo vagabundo en la calle y insistieron mucho en que me lo pensara y en que a ver si podía ser, no sé, una cosa como más... Bueno, que aquí en España como que se ve que tenga como una salida más real, ¿no? Pero bueno, al final, viendo la ESCAC y viendo que existía una carrera, viendo que había unos estudios especializados en ello, dijeron que adelante y aquí estamos. Home, sempre és una decisió que sorprèn, no? Quan tu vas a casa i planteges que vols dedicar-te a això, és com, hòstia, però de totes les professions que hi ha, realment vols fer aquesta? Però com que realment suposo que tots ho teníem bastant clar i almenys jo era molt, molt pesat des de petit que volia fer això i estava molt interessat, ja arriba un punt que ja no dones una opció a discussió i realment jo estic molt content perquè ho han acceptat prou bé. I al principi suposo que costa i tenen els seus dubtes, però a mesura que vas fent coses i veus que hi ha alguna sortida i que realment, com que tot està molt malament, tampoc és tan terrible, doncs... Incluso al principio yo creo que, bueno, en mi caso yo creo que mis padres se lo planteaban, o sea, no... Cuando yo decía quiero hacer esto, me daban la opción de hacerlo, pero siempre como una segunda opción. ¿No? Me acuerdo de tener conversaciones en las que hablábamos, bueno, pero primero intenta hacer una carrera más normal. Más estándar, ¿no? Sí, y sí. Quizás lo que decía Carlos, con más salida y ya después pruebas lo otro, como siempre para tener una especie de seguro. Que bueno, ahora mismo hoy en día esto es casi ya un absurdo, no hay un seguro. Pero no, hace unos años yo me acuerdo sobre todo de eso, de hazlo después. Yo creo que un cop descobreixes que el que vols fer és cinema, no? O sigui, el que t'agrada el cinema es torna ja en una necessitat existencial, no? Una mica. De dir, és que si no faig això, la meva vida segurament perdrà bastant de sentit, no? I en el meu cas, jo no ho he explicat mai, però van ser els meus pares els que em van convèncer a mi de fer cinema. És a dir, perquè jo vaig començar estudiant informàtica i, bueno, al cap de 3 mesos estava absolutament depressiu, amb 50 llibres de física, informàtica, tecnologia industrial sobre el meu escritori i era com incapaç d'afrontar-ho. I era una persona que sempre havia rodat coses i tal, i coneixia l'ESCAC, però tenia tanta poca informació de l'ESCAC que no m'ho plantejava ni com una opció. I me recordo un dia que estava en un sopar amb els meus pares i la meva mare em va dir, jo crec que tindries que ir a l'ESCAC. I vaig dir, què és l'ESCAC, exactament? És una escola de cine. I va ser, a partir d'aquell moment, va ser com informar-me i va ser, hòstia, vull estar aquí, saps? Vull fer això. I per això és graciós, no? O sigui, no sé si quedarà molt bé dir-ho, però abans estic aquí per culpa dels meus pares. O sigui, no sé si és una mica pèrdua de la capacitat de decidir per un mateix, però bueno. I en el cas del Carlos i de la Marta, la vostra decisió tenia una especial transcendència, perquè vosaltres, la Marta és de Màlaga, no? Sí. I el Carlos de Galícia, o sigui que això implicava un canvi durant uns quants anys a la vostra vida, un canvi de residència, sí, no? Sí, bastante fuerte, de hecho, sí. Yo estaba estudiando, yo empecé a estudiar Historia en Granada, también me pasó como Marc, que me imagino que un día Miguel, estudiando con tanto apunte, pensé, ¿qué hago yo aquí? Y hablando con mis padres, viendo la posibilidad de... Claro, lo primero era Barcelona, está muy lejos, muy lejos. Yo soy de Ronda, además, de un pueblo de Málaga, y esa era una dificultad. Pero bueno, mira, también al final me animaron a que fuera, que saliera, conocer, no sé, Barcelona también es una ciudad muy atractiva, yo tenía muchísimas ganas de conocerla, no había venido nunca antes, y bueno, para mí ha sido una experiencia, está siendo todavía, sigo aquí. Sempre és convenient, oi? Descobrir altres ciutats i altres països, no? Sí, bueno, yo en mi caso estaba ya en Barcelona antes de estudiar en la universidad, es decir, no es que haya venido a Barcelona para estudiar en la ESCAC. Lo que sí es cierto es que cuando decidí estudiar cine,
no vivía ni en Barcelona ni en Galicia, estaba en Seattle haciendo un año de estos de qué hago con mi vida, ¿no? Uh-huh. Y cuando lo decidí, pues es curioso que al final volví a España y no me quedé allí, que en realidad mucha gente lo que quiere es ir a estudiar allí, ¿no? Sin embargo, bueno, una de las razones es el precio y todo, ¿no? Pero también hay una cosa de venir aquí otra vez y decir, vamos a intentar formarnos en tu propio país, ¿no? Y a ver si en casa se puede hacer lo que se hace en Estados Unidos, ¿no? Uh-huh. Y así acabamos en las CAC. Tots quatre teniu també en comú que heu optat per l'especialització de direcció. Potser és la que té una sortida més difícil? Segons com és la més llaminera, la que engresca més, perquè realment és un rol molt bonic dins del cinema, però a la vegada també suposo que deu haver-hi molta competència i deu ser difícil accedir a liderar projectes, no? Com ho veieu això vosaltres? Bueno, jo crec que en el tema de la direcció és un tema de responsabilitats, normalment. És a dir, jo sempre he pensat que ser director és, primer de tot, assumir els teus efectes i intentar solucionar-los per tal d'aconseguir arribar a un objectiu. I, bueno, aquest objectiu pues, és un objectiu conjunt, que és pues, realitzar una pel·lícula, un curtmetratge, una peça audiovisual. I jo crec que amb el tema de direcció, escollir o no escollir direcció, a cap i a la fi és també una decisió, a part del tema de sortides professionals, és un tema de dir, seré capaç de ser, entre cometes, el líder, no? O sigui, o la guia d'un projecte, i seré capaç d'afrontar les meves pors i els meus defectes per tal de, bueno, de no cagar-la, no? Mm-hmm. I bueno, en el meu cas aquest ha sigut, jo sempre he sigut una persona bastant introvertida i escollir fer direcció en part és també lluitar contra els meus defectes, que era, pues mira, sempre parlava poc, em comunicava amb poca gent, tenia pocs amics, i fer direcció pues, m'ha obligat a ser una persona diferent, en mm-hmm. sentit positiu. I a part vaig escollir també direcció per al tema de que, bueno, com tots els que estem aquí, doncs ens encanta explicar històries. Uh-huh. Això és la principal raó. Home, sí que és veritat que és segurament l'especialitat amb menys sortida, en el sentit que de director, en una d'estructura d'equip del cinema és superàmplia i hi ha moltíssima gent treballant, però de director només n'hi ha un. Sí que és cert que també només hi ha un cap d'equip, però la feina que fa el cap d'equip i el segon amb els altres departaments s'assembla molt més, és a dir, té més sortida qualsevol altra especialitat que segurament té més pes tècnic que el nostre, que en el fons és la persona que no fa res i acaba decidint les coses. Mm-hmm. I clar, només hi ha un director en cada projecte i és el més difícil que t'agafin, i que sobretot és el que deia el Marc, no? Tota la responsabilitat recau en tu. Mm-hmm. i costa que la gent acabi confiant en tu, no? De fet, o sigui, el difícil de la direcció, o sigui, una mica, és aconseguir que la teva idea o la teva passió encomanar-la a la resta de l'equip. I crec que és, bueno, és un factor important també, no? Uh-huh. Com a director, aconseguir que els altres empatitzin amb el que vols explicar i que sentin que el que estan fent és tant teu com seu, saps? Yeah. Això és superimportant. És un rol bastant especial, no? Entre psicòleg, sí. Coordinador, visionari, intel·lectual, artista... Político. No? Multifacético. Sí. És molt polític, perquè al final lo que haces es intentar llevar un rodaje, al final es una guerra, ¿no? Y lo que intentas es que todo vaya hacia tu dirección, ¿no? Intentas convencer, y hay dobles caras, y hay todo, se crea una especie de mundo, ¿no? Que si explota, pues sabes que todo lo que has intentado hacer, pues se te va a quedar en nada, ¿no? Entonces creo que tiene un poco de político, ¿verdad? Que también tiene su gracia, que es un mundo como yo, que siempre está a punto de explotar. Sí. Siempre está al límite. La gracia yo creo que consiste en que no explote, pero que también yo creo que incluso que es bueno que esté a punto de explotar, porque está la gente discutiendo, luchando. Yo creo que cada departamento un poco siempre acaba luchando por lo que cree que es mejor para uh-huh. la historia. Tú como director tú tienes que tener la idea clara e intentar tirar por el camino que tú quieres, uh-huh. e intentar, lo que decía él, convencer a los demás de que te apoyen y que vamos uh-huh. hacia aquí. Pero eso es siempre como una olla a presión, a yeah. punto de y vamos a intentar que no. Sí, sí, las sí. pasiones de todo, en realidad, uh-huh. que están, ¿no? La feina del director sempre és com treballar sobre les emocions, tant en la ficció uh-huh. com en la realitat. Uh-huh. Tu gestiones a dins d'una pel·lícula les emocions que transmets a l'espectador, però quan l'estàs rodant, la teva feina principal, a més de treballar sobre la ficció, és treballar sobre la realitat i que les emocions de tot l'equip i de tots els caps d'equip vagi en pro a que es rodi bé i que la història funcioni. Uh-huh. I sí que estàs tot el dia gestionant emocions de tothom perquè tothom tingui l'energia suficient per tirar endavant un projecte que generalment és molt costós
i demana molt de tothom, no? Tothom ha de posar totes les seves energies i les ganes i nosaltres som els encarregats de que tot això vagi bé i cap endavant. Hi ha molts egos en el món del cinema? Muchísimos. Sí? Sí. Però aquí mismo ya hay. Es decir, sí. El cine es ego total, ¿no? Ser director de cine, vulguis o no, és tenir un ego. Però ja no solo los directores, ¿eh? No, todos. Yo creo que los directores tenemos como el San Benito, pero... Sí. Y los actores y las actrices y todos, ¿no? Pero no puedes, no tiene por qué ser malo tampoco, porque al final, no sé, si no es muy exagerado, pues bueno, es una cosa que está ahí, ¿no? Es como los jugadores de fútbol, ¿no? Entonces tiene un ego tal, pero también es una personalidad, es algo carismático, es algo que te hace verlos, es algo que te da ganas de estar ahí, de interesarte, ¿no? Si no tuviera ego, si no tuviera, o sea, el mundo del cine, si no tuviera ego... Si no tinguessin una autoestima, potser, és a dir, normalment la gent que té un ego també té, normalment són persones que tenen capacitats artístiques bastant grans, i sàpiga utilitzar el seu ego per tal que potenciïn la seva capacitat, en el seu cas, bueno, poden ser en el cas tècnic o en el cas com a dels actors, jo crec que és una feina que, bueno, que el director ha de fer i que és possible, però clar, és com el que decías, és com tot està a punt d'explotar i manipular l'ego de la gent per tal que es beneficia al final al global és una feina complexa i no sempre surt bé, no? Sí, jo penso que l'ego és una màscara contra les inseguretats que tenim tots, no? Sí. Com que realment a nosaltres com a persones que som molt petits ens recau una responsabilitat molt gran que segurament se'n va a les nostres mans, l'ego és com aquesta personalitat màscara que et poses per no tenir por, no? També els hi passa als actors, nosaltres tenen un ego molt gran, però perquè estan tota l'estona posats a prova davant de la càmera, nosaltres també, en certa manera, ens posen a prova constantment perquè hem de demostrar que, hòstia, que realment hem pensat molt més que tothom qualsevol decisió que hem pres, i l'ego t'ajuda una mica a no defallir, no? Però bueno, s'ha de gestionar també amb honestedat, i jo penso aquí, almenys nosaltres quatre, ens hem aconseguit portar molt bé i no hem creat una relació bastant sana entre nosaltres. Sí, ego sano. Exacte. Sí, no? Com veieu l'estat de salut del cinema, tant a Catalunya com a Espanya? Suposo que té moltes derivades aquesta pregunta, eh? El que és creació, el que és indústria... Com ho veieu? És una pregunta una mica difícil de tractar una mica, potser. Segurament perquè es tindria que veure les capes, no? És a dir, si ara veus la pel·lícula de Lo Impossible i dius, ostres, fot un taquillazo, el cine està molt bé, no? Però, clar, això és una pel·lícula. El cinema a nivell general, amb la quantitat de pel·lícules que es produeixen i les poques pel·lícules que acaben al cap i a la fi fent alguna cosa de diners, això ja és un tema a part. És a dir, jo trobo que per l'època que estem vivint una mica, no? La crisi i tal, i els impediments, jo trobo que és una època que si has de arriscar, si tens que fer alguna cosa i no estàs segur que si això funcionarà o no funcionarà, de si serà acceptat pel públic o no serà acceptat pel públic, ara, que és el moment més difícil, és quan s'hauria d'intentar fer. Perquè el fracàs, d'alguna forma, ara està justificat. En aquesta època, fracassar ara, perquè per als temps difícils en els que estem, és una opció. I qui sap, potser sense aquesta pressió, saps, poden sortir coses molt millors que en altres èpoques que econòmicament podem estar millor. Trobo. El que passa una mica, jo crec, és que com a totes les indústries hi ha pocs diners. Segurament al cine especialment hi ha cada cop menys diners, però el que passa és que ara totes les produccions tenen un nivell d'exigència més alt perquè la competitivitat és molt superior i en canvi tenen un pressupost molt més baix. I realment, és a dir, sí que la situació és terrible en el sentit que hi ha poca feina i la poca feina que hi ha està o mal pagada o és això, no? Generalment et demana molt més de tu mateix amb les condicions en què estàs treballant, però jo crec que passa una mica com a tot arreu, no? Vull dir que si fos només el cinema, aleshores sí que estaria molt... Que està impregnat de tota la situació actual, en realitat. Sí. O sea, yo creo que esa crisis de ahora en el cine ja estava. ¿No? Pues yo llevo años escuchando lo mal que está en cine. Entonces ahora yo creo que no tiene el bombo que debe tener el hecho de lo mal que está sin llegar al drama, porque en realidad la situación actual es toda regular, entonces bastante regular. Entonces no hablamos tanto de eso, pero realmente de un año aquí, de unos meses aquí, ciertas medidas puntuales
que yo creo que han sido un hachazo, un hachazo al cine, a nuestro cine. Sí. ¿Con IVA de la cultura, por ejemplo? O sea, directamente me refiero a esto. O sea, si siempre llevamos muchos años quejándonos de que la gente no va al cine, de que los jóvenes no van al cine, algo así ahora es, vamos, yo creo que es la lapidación total de que, si, de que la gente acuda a la sala. Sí, però bueno, jo penso que és important denunciar tot això que diu la Marta, no? Sí. El que passa és que també s'ha de tenir una visió una mica optimista, o sigui, realment estem en una situació fotuda, però s'està retallant per tot arreu i no, tothom ho té molt malament. I jo crec que, per sort, si tu tens moltes ganes de tirar endavant un projecte i lluites, l'acabaràs tirant endavant segur. Encara que, òbviament, les situacions són pitjors i costarà més. Sí, sí, completament d'acord. Pero de cara a enfrentar proyectos, obviamente, más, yo creo que más ilusión que en cualquier otro momento, más fuerza. Sí, hay, ¿no? más, hay una crisis económica, pero no hay una crisis creativa. De hecho, es cuando más pelis se hacen porque se pueden hacer con muy poco, ¿no? ¿Cuántas pelis salen que ni siquiera tiene una productora detrás ahora? Que es verdad que después estas pelis tampoco triunfan porque al no tener algo detrás, pues no se crea una industria y no, realmente no circula capital, no... No es una industria real lo que se está haciendo, ¿no? Pero sí que es verdad que ideas no faltan, ganas no faltan, ¿no? Y la gente, bueno, lo decía Bayona, los Goya, me parece, fue los Goya, no sé, los directores siguen haciendo cine aunque sea con un móvil, ¿no? Los que se están quedando fuera son los técnicos, los de catering, los gente como un rango más inferior que son industria, pero son prescindibles solo para contar una historia, ¿no? De fet, crec que con lo que estabas diciendo de que bueno, que hay producciones cinematográficas que no tienen una productora detrás, yo creo que ya que, o sigui, la industria del cine está en crisis, bueno, ha estat sempre en crisis, però segurament ara amb el IVA i amb les retallades de subvencions i tal, que està encara més, s'hauria com de replantejar una mica el fet de vale, què és una producció cinematogràfica? És a dir, té que ser una pel·lícula. Una pel·lícula és una obra cinematogràfica que ha costat 1 milió d'euros, o pot ser una pel·lícula pot ser una obra audiovisual que ha fet un grup d'amics i que té una qualitat creativa molt gran, però que segurament a nivell tècnic o a nivell de pressupost no arribaria dintre dels que siguin els estàndards acceptats per la indústria. No? Ho dic perquè, per exemple, en el cas de... Bueno, hi ha una pel·lícula que s'ha fet amb molt pocs diners, que es diu Diamond Flash, o... Bueno, el cas d'una altra producció també espanyola que es diu Carmina o Revienta, que són pel·lícules que en els Goyas van estar vetades perquè no s'havien estrenat en sales. I llavors, clar, jo pregunto, es poden ser pel·lícules? Són pel·lícules? I poden tenir un rendiment econòmic, no? És a dir, per això crec que, a part de la crisi, també segurament la indústria s'hauria com de reformular una mica a nivell conceptual, de dir, vale, si estem en crisi, segurament, si hem de fer cinema amb pocs diners, vale, pues anem a fer pel·lícules amb pocs diners i anem a acceptar aquestes pel·lícules com a pel·lícules. Saps? El problema d'això és que competimos contra... O sea, no se puede... Diamond Flash puede ser una buena película, pero no puede competir contra otra película de superhéroes de Hollywood que haya costado 200 millones de dólares. Nadie va a dejarse 6 euros o 8 euros teniendo dos opciones, ¿no? Una te está ofreciendo 20.000 euros en producción y la otra te está ofreciendo 200 millones. Pero ¿no? por lo que está diciendo de reformar la industria, también viene con el tema de la exhibición de las películas, ¿no? Es decir, no todas las películas tienen que verse en el cine y todas las películas tienes que pagar 8 euros para verla, ¿no? Es decir, solamente si Diamond Flash se estrena por internet, lo ha hecho, pues puede sacar un rendimiento económico. Y seguramente hay películas españolas que han ido a salas de cine que si hubieran escogido otro camino de exhibición, seguramente pues hubieran hecho más dinero, ¿no? Y... Davant del gegant americà, es pot pretendre competir? O més aviat és recomanable consolidar un circuit alternatiu? Com ho veieu, això? No es pot competir contra Hollywood. No. És impossible, és a dir, ho tenen monopolitzat absolutament tot. I jo penso que sí, que nosaltres hem de tenir molt clar en quin tipus de producció estem posats, si és que s'està fent des d'aquí, és una producció de baix pressupost, i vendre-la a qui l'anirà a veure. I no pretendre treure espectadors a les pel·lícules de superherois o a totes les superproduccions de Hollywood, perquè... Sí. És possible que aquesta gent a qui va destinada a aquest cinema no sigui els espectadors d'un altre tipus de cinema. Jo crec que crec que s'hauria de... Es pot competir en el sentit de... Es pot potenciar des de la publicitat o des del mateix govern, potenciar el nostre cinema, però mai aconseguirem competir contra una indústria tan gegant com Hollywood. Jo crec que amb el tema del cinema americà,
crec que no es pot lluitar, o sigui, no es pot lluitar en el sentit de que, perquè bàsicament allà fan pel·lícules que es podrien fer aquí també perfectament, però ja tenen com 100 cops més de pressupost, no? Però també trobo que no només el públic en global, públic que mira pel·lícules o que consumeix cinema, no és només el públic que va veure pel·lícules americanes, no? I llavors jo crec que igual que quan, jo què sé, quan veus un vídeo, el de Gangnam Style, i té com 1.000 milions de visites, t'estàs donant compte que ja aquell vídeo l'han vist 1.000 milions de, o sigui, 1.000 milions de persones, no? I llavors t'adones compte que a nivell conceptual el públic, hi ha molt de públic, o sigui, tothom pot consumir cultura, i llavors segurament no podem lluitar contra això, però sí que es poden potenciar altres maneres de difusió que el cinema americà potser no utilitza, i ens ajudaria segurament a aconseguir que la nostra cultura audiovisual també es veiés, no? Mm-hmm. I per això crec que a vegades és més mirar què és el que no fa el cinema americà i què podríem fer nosaltres que intentar imitar-lo, saps, per exemple? Que, o sigui, bueno, també es pot imitar, que en el cas, per exemple, jo insisteixo en el cas d'en Bayona, és una pel·lícula americana. M'estava cagant no, perquè estava pensant, hòstia, en Bayona em mataràs i si no... Sí, però que és una pel·lícula espanyola que sembla una pel·lícula, una producció americana, absolutament, no? Sí. Que també es pot fer, però clar, com que estem econòmicament estem, saps, tan fràgils, pues, segurament es podria fer una pel·lícula així a l'any, potser, on hi arribaríem. Sí. Mm-hmm. Els americans els interessa el cinema europeu? O l'obvien, passen? Jo crec que sí que els interessa. Jo crec que les interessa. Sí? De hecho, bueno, casi yo creo que será también por la misma diferencia de lo que ellos hacen siempre, ¿no? Enriquecerse de lo diferente a ti. Uh-huh. Igual que nosotros siempre estamos mirando allí. En todo caso, el cine europeo todavía yo creo que es tan diferente del americano que siempre, aunque sea con mucho menos dinero y con otras pretensiones, siempre tendrá algo que aportar. Uh-huh. Entonces yo creo que desde allí también se miran con ojo, con gana, el cine europeo. Además hay un fenómeno muy curioso, ¿no? Que es que aquí estamos como acomplejados, ¿no? Por nuestro cine, ¿no? Sí. El cine español, vamos a ver un cine español, bueno, es muy malo en general, ¿no? Sin embargo, vas a no, no digo que sea malo, es lo que se dice, ¿no? Sí, sí. Sin embargo, vas a Estados Unidos, ¿no? Y dices, no, soy español y me dedico al cine. No, no lo he dicho, ¿no? Pero si lo haces, te van a decir... ¿Cine español? Eso es buenísimo, eso es maravilloso. Hacéis unas pelis de terror impresionantes. ¿Por qué? ¿Qué pasa? Que claro, aquí lo que nos llega a Estados Unidos son un 10% de las pelis que se producen allí, ¿no? Posiblemente el 10% mejor de toda la producción. Que allí lo que llega de España es todo, nuestras joyitas, ¿no? Uh-huh. Y aquí creen que somos, bueno, la leche. El orfanato, lo imposible, se creen que hacemos la piel que habito cada dos semanas. Tampoco es que eso, somos, ¿no? La leche. Sí. Somos la leche. O sea, déjame contrastar, pero... O sea, yo pienso que... O sea, lo terrible del cine es que ara mateix aquí no hi ha indústria, no? I a Hollywood les pel·lícules es fan amb una indústria claríssima, és a dir, les pel·lícules es fan com a xurros. I aquí per aixecar un projecte de llargmetratge, hòstia, t'has de cremar moltíssim. Mm. Què fa? O sigui, què passa automàticament? Que qualsevol projecte, com que tu has d'esforçar-te 10 vegades més per tirar endavant un projecte, per força, i poses més ganes i la qualitat final és millor. Uh-huh. Amb la qual cosa... A vegades l'abundància de recursos va en contra de la creativitat, sí, i de la imaginació, no? Absolutament. Sí. Vull dir, el cinema europeu és segur referent a Hollywood de pel·lícules d'autor, perquè hi ha un percentatge tan més elevat de pel·lícules d'autor al cinema europeu que al cinema americà, i realment la tendència actual de Hollywood de que cada cop els grans monstres del cinema estan cada cop tirant més cap a pel·lis d'autor i de qualitat, perquè... Bueno, perquè en realitat sí que som un referent a nivell de qualitat. Que Hollywood té una crisi creativa total, no? Tot el que sacan ahora són quintas, sextas, séptimas partes. Yo hoy he visto en el metro un cartel que me he quedado Hansel y Gretel con metralletas. Me he quedado de piedra. Es decir, ¿hasta qué punto vamos a llegar aquí? No, no hay ideas, ¿no? De hecho, creo que moltes idees de pel·lícules americanes sempre són a vegades remakes o idees extretes de pel·lícules europees. Bueno, perquè gracias. Jo he sentit en el cas de, per exemple, que si la pel·li del cuerpo, el orfanato i no sé quina més, Re. Els ojos de Julia, que es faran els remakes als Estats Units. I estan, o sigui, jo crec que és una indústria que té molts diners però té molt poca creativitat o té molt poca capacitat per crear idees noves. I per això segurament sempre estan agafant idees que pues, provenen d'Europa. Mm. Una mica enllaçant amb això que estàveu dient ara, el vostre futur professional el veieu lluny de l'estat espanyol? Més aviat penseu que tindreu més camp per córrer si aneu a l'estranger, ja sigui a França o a Anglaterra o sobretot als Estats Units? O no us ho plantegeu en aquests termes? Qui és aquí? Qui se moja? Jo, la verdad es que no lo sé. Yo no lo sé. Yo ahora mismo ojalá tuviera alguien que me dijera vete allí. Que allí vas a ir, va a estar todo genial.
No lo sé. Yo por ahora me gustaría quedar, a mí me gustaría quedarme aquí, ¿sabes? Pero claro, también depende, yo creo que tenemos que esperar un poco, bueno, no sé, hasta cierto punto, a ver cómo se desarrolla esta situación justo en este momento, unos años, ver. Yo por ahora creo que intentaré aguantar aquí, intentaré buscar aquí. Sí que es verdad que si tú tensas y cuando llegará un momento que si realmente está totalmente parado aquí, pues no saldremos, supongo que saldremos fuera a buscar. Sí, pero... O sigui, tothom es planteja marxar en un moment donat, perquè realment la situació en altres països està molt millor que aquí. Però jo penso que, bueno, em passa una mica com la Marta, que d'alguna manera, si me'n vaig i començo fora, la meva intenció és de tornar, perquè penso, hòstia, està molt cardat el tema aquí, jo vull contribuir a la indústria d'aquest país, no? I a intentar aixecar això que ara està tan per terra, bueno, tampoc està tan per terra, però vull dir, jo penso que contribuir a lo nostre sempre és més gratificant que escapar-se i marxar a un altre lloc perquè és més fàcil. Totalment d'acord. Sí, jo crec que una de les necessitats de marxar segurament, bueno, en el meu cas a mi m'agradaria segurament pues, no dic anar als Estats Units perquè quedaré com un flipat, però sí que com que m'agrada bastant el cinema de gènere, pues, intentar anar a Canadà o a algun lloc d'aquests, més que res també per veure com es fallen les coses, no? Perquè si aprendre d'altres cultures i altres maneres de fer cinema i d'alguna forma sortir, és a dir, anar a l'exterior i en un moment, això ho fan d'aquesta forma, si jo torno a casa i intento fer-ho d'aquí, potser sí que aquí funciona, saps? És a dir, culturalitzar-se i educar-se cinematogràficament en altres països crec que és una bona opció. Sí que és cert que després hi ha la nostàlgia de sortir d'abandonar la casa i també una mica el sentit aquest de dir, hosti, m'hagués agradat pues, haver aconseguit feina aquí, no? Però bueno, la porta, o sigui, l'opció de tornar sempre hi és. I com si està en crisi el cinema és per alguna raó, també. No sé quina és, no me voy a mojar, però bueno, és un tema econòmic, segurament, creatiu no. Però aprendre d'altres cultures i, saps? I emular el sistema pot ser una opció per sortir del problema, per dir-ho d'una forma. Què en penseu de la crítica? És un fenomen necessari? És innecessari? És desproporcionat el poder que poden arribar a tenir alguns crítics? No? Va molt bé perquè ajuda la gent a triar quina pel·lícula vol anar a veure. Com contempleu el fenomen de la crítica? Des del punt de vista, avui en dia hi ha un exceso de tot. Incluso hi ha un exceso de crítics. Avui cada dia hi ha més blogs de crítics, ¿verdad? De que gent que no és crítica, o sea, que no sabe mucho, però ja fa un blog, ¿no? Entonces, la figura del crítico se ha visto diluida, ¿no?, por este fenómeno de que han aparecido críticos por todos lados, ¿no? De repente todo el mundo habla sobre el cine y todo el mundo tiene la razón sobre las películas que ve, ¿no? Incluso hasta el punto de que antes incluso de ver una película ya sabes si la peli es buena o es mala, ¿no? Y no deja de ser por inputs que te llegan. A mí me parece, y yo utilizo mucho a los críticos, voy mucho a una web concreta, Film Affinity, siempre intento mirar críticas y ya tengo hasta mis críticos favoritos, ¿no? Es decir, pero al final no, es una cosa que es como escuchar la opinión de otra persona, sí. ¿No? Al final tendría que siempre, bueno, yo siempre lo digo, sea buena, sea mala, si puedes, si tienes la oportunidad, ve a verla y móntate tu opinión y créate tú, poder hablar de esa película. Me hace mucha gracia gente que, claro, no ha visto la película y es que es malísima, o me han dicho que es malísima, hombre, por lo menos la oportunidad de ver la peli, claro, aunque sí. Sea una cosa, es un producto y todos comentamos y todo es, pero si tienes la oportunidad yo creo que primero hay que verla, aunque las críticas sean malas, y después ya pues mira, puedes decir pues sí, la peli es mala por esto, porque no la historia, tal y cual, pero también confía un poco en, claro, también hay muchas películas, no vas a ir a verlas todas, tendrás claro, que guiarte claro. Por algo, sí, ¿no? Pero más que por los críticos, quizá que entre una cuestión de gusto personal, de dónde, en qué voy a invertir mi tiempo y mi dinero, qué quiero... Bé. Sí, bueno. Marx. No, dic que sí que la crítica té un poder, no? De publicitar en pro o en contra una pel·lícula, però és una mica en la línia que deia el Carlos. Ara està tot tan... Vull dir que a les redes socials l'opinió de qualsevol es pot publicar en qualsevol moment i jo crec que la figura del crític s'ha diluït una mica, no? Entre l'opinió general de milions i milions de persones. Aleshores, no sé si et referies potser a la figura del crític cinematogràfic, sí. De periodista. Jo penso que ara ha perdut una mica de força el fet de ser crític cinematogràfic en quant a l'opinió pública, perquè l'opinió de qualsevol cosa sobre qualsevol persona es pot trobar tan a l'abast en un minut que
que ja no lidera, no? Una tendència de dir, hòstia, aquesta pel·lícula és bona o és dolenta, sinó que ja l'opinió es dilueix en gairebé tots els espectadors. Se crea en un boca a boca. També el que m'he donat compte amb el temps és que vivim com en una societat en què qui diu més bestieses és qui té més l'atenció una mica. I amb els crítics també passa una mica, no? A vegades veus crítiques que dius, hosti, estàs destrossant la pel·lícula o estàs sent molt nazi, però pel fet de ser tan bèstia és que té més repercussió, no? I a vegades em dona la sensació que qui és més nazi, qui la diu més grossa és la que té més atenció al públic, i també suposo que és un altre tema també per la qual una opinió d'un crític que critica una pel·lícula intenta fer-ho de forma objectiva, però des del seu punt de vista sembla que relegada amb la crítica d'una persona que només per tenir atenció pública pues acabar diem bestieses, sincerament. I clar, encara tu no pots ser un crític, ningú tampoc té la responsabilitat de no dir el que pensa, però però sí que és cert que hi ha certes persones que tenen un públic que segueix i la seva opinió s'influencia. I també m'he trobat a vegades casos de gent que, sense veure la pel·lícula, llegeix una crítica i opina igual que la crítica sense haver-la vista. O sigui, és com si t'estiguessis suplantant la identitat una mica. I és com, un moment, o sigui, mira-la, creu en tu, creu en la teva capacitat crítica, mira-la, i si realment no t'agrada, ho dius. S'han dit coses molt interessants avui. Aquí hem recollit algunes de les frases. Per exemple, en Marc Pujolà deia: no es pot lluitar contra el cinema americà, el director és un gestor d'emocions tant a la ficció com a la realitat, i al món del cinema hi ha molt ego, però és com una màscara que amaga les inseguretats. El Carlos Alonso diu: un rodatge és una guerra. És cert que hi ha una crisi econòmica, però això no necessàriament implica que hi hagi una crisi creativa, ni molt menys. Diu: els americans tenen un gran concepte del cinema espanyol. La Marta Díaz de López Díaz diu: en rodatge, el rodatge és una olla a pressió, però això no és dolent, perquè a vegades estimula també la creativitat i la negociació entre els diferents agents que intervenen és positiva. També ens deia la Marta que l'increment de l'IVA ha significat pràcticament la lapidació del cinema. I el Marc Martínez diu: ara és un moment de gran crisi, però també és un moment per arriscar i que propicia la creativitat, i també diu que la qualitat d'una pel·lícula no s'ha de mesurar pel seu pressupost, sinó pel talent que mostra. Són algunes de les reflexions realment interessants que ens han fet els nostres convidats avui. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Esperem que us esperi un futur de grans èxits, i que si hi ha alguna crítica dolenta, que no tingui gaire repercussió. Gràcies, fins una altra ocasió. A tu, merci.